Benvolguts i benvolgudes riuprimerencs i riuprimerenques. Pregoner, exalcaldes, exalcaldessa, expregoners, que també en veig bastants per aquí, regidors de l'equip de govern, exregidores, exregidors, representants d'entitats, que n'he vist bastants, de les nostres entitats. Això és molt important, una festa major. Alcalde de Fogueroles, tinent d'alcalde de Manlleu, representants d'altres institucions i entitats. Benvinguts tots i totes al pregó de la Festa Major de Santa Eulàlia de Riuprimer. Com s'escull un pregoner de Santa Eulàlia de Riuprimer? Sabeu perfectament que l'any passat vam tenir la sort de poder comptar amb un pregó fantàstic. Esperem que aquest any el mestre xocolater també arribarà al nivell, que guanyarà a més el World Chocolate Masters, n'estem segurs. Però l'any passat certament era un pregó molt especial perquè era un pregó protagonitzat per gent voluntària que durant la pandèmia hi va posar tot el que va poder de la seva ànima. Així s'escull un pregoner o pregonera d'aquest poble. Ha de ser no una patum que vingui de fora, no un humorista, per això ja teniu l'alcalde. Ha de ser una persona que hagi protagonitzat, que hagi impulsat, que hagi fet, que hagi ajudat a fer alguna cosa pel bé comú d'aquest poble i de la seva gent, que al final és el més important, els que vivim aquí, els que hi som aquí, els que trepitgem aquests carrers dia rere dia. I certament vam escollir en Lluc perquè en Lluc Cruselles, tot i que és molt jove, en Lluc Cruselles ha passat per l'escola, ha passat pels equips esportius, ha passat per moltes entitats i ha fet moltes coses bones per aquest poble. Deixeu-me destacar la seva etapa en el Consell de Joventut, que encara els hi dona un cop de mà, com una de les més destacades, i sempre, durant la pandèmia també, és una d'aquelles persones que hi pots comptar, que sempre estan disposats a fer poble, sempre estan disposats a ajudar, sempre estan disposats a col·laborar amb la caminada, amb la bicicletada. Bueno, només faltaria perquè si no poder el seu pare li estiraria les orelles. Però vull dir que és una persona que sempre te'n pots refiar, molt treballadora, molt honesta, molt ben parida, deixeu-m'ho dir així, en honor a la seva mare també, ja que he citat el pare. I per tant aquesta persona ben parida, aquest riu primerenc de ferro, aquest riu primerenc amb aspecte de Tintín, que dius, a veure, en Lluc, què farà en Lluc? Doncs resulta que en Lluc, i això suposo que poca gent s'ho pensava, és el millor xocolater dels Països Catalans, és el millor xocolater de la península Ibèrica i pot convertir-se en el millor xocolater del món. Per tant, pot fer que aquest poble, aquest racó dels Països Catalans que molta gent en parla i ningú sap on té, Santa Eulàlia de Riuprimer, sigui internacionalitzat, com han fet també moltes entitats del poble, moltes persones que ens han posat al mapa. Ara no les citarem totes perquè estem parlant d'en Lluc, però en Lluc pot aconseguir, de fet jo crec que ja l'ha aconseguit, posar al mapa el poble de Santa Eulàlia de Riuprimer, la comarca d'Osona i els Països Catalans. Per tant, estic molt content de tenir aquest pregoner. La festa major aquest any, la comissió
va decidir, amb la regidoria de festes, que portés el leitmotiv, sempre sabeu que té com un tema, de la festa major més catalana. Doncs bé, en Lluc també és una persona que sent la terra, que sent el país i que no necessita quotes del 25% ni de no sé què, perquè d'això, de parlar en castellà en sap perfectament. Veureu uns vídeos aquí molt bonics del World Chocolate Masters que els ha hagut de fer en la llengua, diguéssim, castellana. I res, que no ha necessitat comptar ni cantar aquella cançó que segurament la Carme de l'escola o algun altre mestre li havia ensenyat quan era petit, no? Com era allò? 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria. No ho ha necessitat, el 25 i el 100%, ella sap parlar perfectament el castellà, perquè tot el poble sabem parlar perfectament el castellà. I a vegades parlem també altres llengües, vull dir, hi ha gent d'aquí al poble que ha vingut d'altres països. Això doncs el tiet d'en Lluc també ho té claríssim amb el Festival de Nits de Cinema Oriental. Aquí es tracta de fer pinya, de fer cohesió social, no d'imposar quotes i tant per cent. Sabem que la llengua vehicular d'aquest poble, del poble català, és el català, però sabem que estem convivint amb gent que parla altres llengües. I benvinguts siguin, perquè això ens enriqueix com a societat i ens fa més forts. Però el que no tolerarem és que el Roure Gros o el Roure Xic o aquí a qualsevol lloc dels països catalans ens imposin quotes lingüístiques, perquè no ens fa falta. I en Lluc això també ho té claríssim. També m'agradaria dir d'aquesta festa major que el primer cap de setmana el regidor de festes ens l'ha ben xarbotat, ens l'ha ben capgirat, juntament amb la comissió, i que és la primera festa major després de 2 anys de restriccions de la pandèmia. Hi van haver actes per totes les edats, però també molts actes pel jovent. I crec que en Jordi Cruselles, com a líder d'aquesta comissió i d'aquesta regidoria, es mereix un gran aplaudiment per aquest primer cap de setmana fantàstic de festa major, juntament amb la gent voluntària de sempre que va organitzar la caminada, de totes les entitats del poble que s'impliquen i que fan poble sense mirar de quin color és aquell o de quin color és aquell altre, sinó per fer pinya, per estar tots units i fer poble i fer festa major. Són dies de germanor, per parlar amb els veïns, sobretot per escoltar-nos els uns als altres i per gaudir de la companyia dels vostres veïns, per conversar. Passem-nos-ho bé, som un poble que diuen que tenim seny, però també tenim rauxa, és festa major. Passem-nos-ho bé, sí, amb civisme, amb germanor, amb tot el que vulgueu, però hem de gaudir també, hem de saber trobar aquells moments per gaudir. I ara espero que gaudim del pregó d'en Lluc Cruselles. Gràcies. Bé, doncs la veritat és que poc m'esperava estar amb 26 anys aquí dalt i segurament complint un somni potser o algun pensament que ha tingut tot Riu Primerenc, no? D'un dia fer el pregó del teu poble. I la veritat és que estic supercontent de ser aquí, d'estar aquí amb vosaltres, que hi hagi tanta gent i d'encetar aquesta festa major, tot i que, com dèiem, en Jordi ha ben rebentat el cap de setmana d'abans, i el de després també, que aquest any em sembla que s'allarga. Però res, la veritat és que néixer en aquest poble et permet dir que vius envoltat d'una història diferent. I segurament, com cada poble, que té la seva essència, però per mi Santa Eulàlia és casa. Aquest any la veritat és que he estat molt poc pel poble, poc per la comarca i he voltat moltíssim. Però tornar al poble és casa, és estar amb els teus, és estar tranquil i és estar relaxat. Tot va començar a la guarderia, que ara mateix és el casal d'avis, que bé ens ho vam passar, i és on va començar la preciosa amistat amb en Sergi i en Jordi. També amb en Josep, l'Alba, la Laura, l'Andreu, tota una generació del 96 que poc o molt hem seguit units. Recordo molt bé baixar a la casana de l'Avinguda Osona amb Alba Roure, que cada matí ens venia a despertar amb el meu germà, passar per Canton primer, a menjar una mica de pa amb fuet i directes al Roure Gros. Per mi una etapa brutal, però només puc agrair a tots els mestres l'etapa viscuda i el coneixement après. Carme Alemany, gràcies. Gràcies per fer de l'escola un espai on cada nen i cada nena creixi com a persona única i amb les necessitats i capacitats que cada un requereix. Per intentar
que la diversitat de cadascú no ens faci més rèpliques del sistema, perquè la capacitat d'aprendre va ser excepcional i els projectes una oportunitat única per desenvolupar totes les capacitats al màxim. I és que avui vull aprofitar perquè penso que moltes vegades estem acostumats a un cop han passat les coses a agrair-les. I abans de que passi alguna cosa que crec que marcarà la meva vida, que és d'aquí 2 mesos, m'agradaria agrair a tothom i per tant fer un repàs de tot el que ha anat passant a la meva vida i persones que m'han marcat. I què més dir? Doncs si els migdies, el meu dinar preferit, l'arròs amb xampinyons i els ous al niu. Que bé que ho feu, Mercè i Carme, i segur que bé que ara ho fan la Gla. I la font d'en Baldiri, collir bolets sobre el camp de futbol, infinitat de records que sempre hi seran. Deixant de banda l'escola, em queda tot el que és Riu Primer. Els amics, que segurament ara potser no ens veiem tant, però recordeu aquells vespres en aquesta plaça, en aquesta precisa plaça, petant la xerrada, fent pujar els Mossos algun dia que altre, o anant a la piscina o a l'Alibert de nit, també algun dia anant a comprar sabó per diverses coses enfores, reunits altra vegada sempre per les festes majors, els caps d'any, els aniversaris de cadascú, i perquè segurament ara no ens veiem tant, perquè tots creiem, agafem el nostre camí, però recordo que hi som, que hi serem, i que tot això que ens ha passat és perquè ho recordem. El confinament va ser dur, sí, però haig de dir que al carrer Verdaguer va passar-hi una essència molt bonica. Quines, esports al balcó, guerres a globus d'aigua, algun altre gin tònic clandestí al carrer, però la connexió que hi va haver va ser increïble. Conèixer les persones que del dia a dia només els diem bon dia o bona nit quan arribem de treballar va ser brutal. Ai, Àlex, què en dius dels programes de ràdio? Que bé que ens ha anat el confinament per conèixer-nos. Segurament, molts també recordeu la meva etapa com a ciclista. Tot el dia amunt i avall amb la bicicleta. Ara mateix encara hi vaig, però segurament amb algun quilo de més i no tantes hores dedicades. Però el que en trec són els companys i tot el que he après. Botell, sempre recordaré les cases de pagès del poble, des del dia que em vas dir s'han de saber les cases i sabràs sempre on vas, just davant del molí de Puigcarbó i només amb 10 anys. També els amics de Roda Prima. Qui m'havia de dir a mi que amb 12 anys, en Met, en Raül, en Vinyes, en Pepe, en Santi, en Toni, l'Edu, en David Álvarez, m'agafarien i aniríem a pujar a Vallter des d'aquí. Quina pujaria, no? Doncs sí, també se m'han emportar a fer Santa Fe i evidentment va venir el papa a buscar-me perquè la pàjara que portava no sabia ni com deia. El ciclisme al final crec que m'ha marcat i ensenyar uns valors brutals, de constància, actitud, que sempre intentaré portar dins. Conèixer el territori, persones i pobles és el que fa aquest esport tan preciós. I per això sempre dic, i ho repeteixo, que per mi escoles de ciclisme com la d'en Josep Jofré no són escoles de ciclisme, són escoles de valors. A nivell professional he tingut diferents etapes, sempre en el món de la gastronomia. El meu impulsor, qui em va fer decidir que volia viure aquest brillant món, va ser l'Edu, Romario, cosinet, que després de quan érem petits quasi m'he d'arrenco les orelles al sofà de casa, em vas agafar i em vas ficar dins la cuina de Can Jovany amb 17 anys, a aprendre ràpid i a veure si realment allò era el que m'agradava. I tant com em va agradar. I gràcies també, Nando, per voler un nen de 17 anys dins la teva cuina. Va ser allà on es va despertar la meva inquietud per la pastisseria. I després d'encarar el batxillerat, vaig cursar el curs anual d'Espai Sucre i de la Hoffman, els dos en un mateix any, ja que vaig comprimir un al matí i l'altre a la tarda, perquè no estem fets per perdre temps fent voltes per Barcelona. La meva primera etapa professional va ser al finalitzar les pràctiques de pastisseria a Barcelona, amb en Josep Maria Rodríguez, on em vaig quedar treballant un any i mig. Allà, amb tan sols 21 anys, em vaig curtir, crec, tant com a persona com a pastisser, sobrevivint a Barcelona a uns horaris de bojos, de 6 del matí a 9 del vespre, però una etapa que repetiria 100%, perquè vaig aprendre de zero què és la producció i la gestió d'un obrador. Va ser llavors, per aquestes dates, una festa major del 2016, on parlant amb el veí Josep Novelles vam decidir començar un camí junts. Primer va ser la Cruzandra, a Sant Julià, on vaig aprendre la pastisseria clàssica, tan i tan important com la base de qualsevol ofici. Al cap de pocs mesos ja vaig desembarcar a Pàvic, on mica en mica vam començar a desenvolupar aquest petit gran projecte que es diu el Carme Pastisseria. Reunions i més reunions van acabar marcant un camí que hi seguim creient. Qualitat, accessibilitat i proximitat. 3 dels valors que sempre s'intenten transmetre a Pàvic. Després de 5 anys i mig al capdavant del equip de pastisseria a Pàvic, només puc agrair immensament a totes les persones que n'han format part en algun moment o altre, perquè hem set tots qui ha fet que tot passi.
Sobretot l'equip que esteu aquí, Sènia, Nuri, Enric, Genís, Santi, Margui, Martí, Kevin, Pol, Mariona, Andrea, Anna, sou tots vosaltres qui està fent que tot passi. L'inquietud és un dels valors fonamentals. Les ganes d'avançar, de créixer, de millorar, d'explorar, d'aprendre, de creure que ho saps tot, però que a la vegada no saps res. I és que sincerament els que em coneixeu sabeu que disfruto molt de la vida. I per projectes n'hem tingut moltíssims. Però la veritat és que el de Xocolates i Torrons Eucària ha estat un projecte més sentit molt meu i m'ha fet molta il·lusió. Va haver-hi una feinada brutal a darrere, però que vam disfrutar moltíssim elaborant, amb sessions creatives, amb packagings i fent més pinya que mai. Però per projecte, segurament el que és el projecte de la meva vida, fins al moment, esperem que n'hi hagi més. Un projecte gran, molt gran, que requereix precisió i metodologia. I el projecte segurament que em fa estar avui aquí dalt. El World Chocolate Masters es basa en un concurs per guanyar-se el millor xocolater del món. Sempre i en tot concurs, com sempre he dit, no vol dir que ho siguis, sinó que has guanyat aquell concurs. Es basa en dues fases. La primera, la preselecció, on es decideix el representant de cada país. Aquesta fase la vaig disputar l'octubre passat i em va donar pas a la final mundial. Aquesta, la veritat és que ha passat a ser el meu dia a dia. Un objectiu gran, molt gran, però que està passant per un camí preciós, on he pogut aprendre de persones que mai m'hauria pensat, on he investigat al costat dels que eren i són els meus referents, i on la constància i l'actitud han estat tan necessaris per lluitar des del minut 1 fins que sigui a París. La família, els amics, els companys de feina, tothom, poc o molt, s'ha vist involucrat en això. Si més no, per les xerrades que els he arribat a fer, amb un somriure d'orella a orella i amb l'il·lusió d'un nen que se'n va a París a disputar alguna molt gran. Però tot i ser un nen i ser el més petit que seré allà, he volgut que l'ADN que portéssim tot l'equip del World fos l'organització, l'optimització del temps i, sobretot, l'efectivitat en les decisions. I això ha fet que estiguem a dia 1 de setembre amb tot clar i la feina feta, i que passi el que hagi de passar a París. La final de París serà el punt àlgid, on tota la feina d'un any es veurà reflectida en 3 dies. I on espero, de totes, que tot surti impecable, només per poder reflectir les hores i hores de la feina que hi ha hagut, tant meves com de totes les persones que n'han format part. Dissenyadors, productors, traductors, càmeres, equip, pastissers, productors de packaging, i això ha estat el que ha fet aquest camí tan preciós, perquè si només hi hagués hagut la final, res hauria estat tan maco. Ara mateix us passarem un parell de vídeos que, com ha dit en Xavi, veureu que estan en castellà, perquè són de la fase d'Espanya, on veureu una miqueta el funcionament del concurs i com el vaig plantejar. Soy Lluc Crusellas, soy de Santa Eulalia, Río Primer, un pueblo muy pequeñito de Cataluña. Tengo 25 años y mi vida ahora mismo está enfocada totalmente a la pastelería. Y mi gran afición, que es el deporte de montaña, que engloba ciclismo, caminatas, correr, escalar. Y básicamente esto es lo que engloba mi vida, mi forma de ver la vida, enfocada mucho a la natura y también a la pastelería. Para mí la pastelería es una manera de ver las cosas, de enfocar la manera de vincular la gastronomía con el mundo dulce y además de vincular cómo es cada persona, el pastelero, de vincular su vida, ¿no? Un poco. Yo creo que lo más interesante es que cada pastelero atraiga un poco su manera más personal de ver la vida y sus aficiones a la pastelería, y es un poco lo que busco yo, ¿no? De vincular mi relación con la naturaleza, la montaña, con la pastelería y llevar un poco todo al origen de las cosas y al producto autóctono. Creo que es súper interesante utilizar ingredientes de proximidad, porque al final utilizamos ingredientes que son del otro lado del mundo cuando aquí tenemos de igual o mejores, ¿no? Y en este World Chocolate Masters yo lo que quiero hacer es utilizar ingredientes súper primarios como es el aceite de oliva y la sal, ingredientes que no se pueden perder, y trasladarlos al mundo de la pastelería. Dos ingredientes, el aceite, que es de Vilafranca del Penedès, una tierra súper rica en aceitunas y que transmite todo el producto,
el ser como aceituna y el pequeño productor que hacen, que es una familia muy pequeña y que cuida, que mima al producto. Yo creo que es lo más interesante, además de aportarte diferenciación con los otros aceites y con los otros productos, que es lo que te permite la proximidad y los pequeños agricultores. Además también voy a utilizar la sal del Salí de Cambrils, una sal de los Pirineos catalanes que transmite lo mismo que el aceite: proximidad, calidad, artesanía y sobre todo producto. Y diferenciación con el resto de sales que existen, ¿no? Y que nos transmiten a nuestros productos pues que sean más de origen, más de autor y que no sea como todas las cosas que se hacen. Junto a estos dos productos yo voy a utilizar lo que es la almendra llargueta de Casa Gispert, que la tuestan con leña y transmite unos sabores ahumados súper interesantes. Con este producto voy a hacer una gianduja ahumada que está impecable y que va a sorprender a todos. Para mí el futuro de la pastelería es muy claro, es conservar la tradición siempre, pero ir un paso más allá con la tecnología, con el diseño, para buscar los límites de la pastelería, que ahora mismo tiene unos límites, pero que están llegando tecnologías nuevas y una generación nueva con muchas ganas y con mucha actitud para modernizar todo esto, conservando la tradición siempre, pero aportar nuevas técnicas, nueva maquinaria que nos facilite un poco la manera de trabajar y sobre todo la manera de llegar a nuevos límites y de exprimir al máximo nuestras mentes para hacer nuevas texturas, nuevas formas y nuevas maneras de entender la pastelería y de ver cómo será en un futuro. What made you decide to participate in the World Chocolate Masters? For me, I always said doing competition gives you so much on your personal side, but also skill-wise. You learn so much when you do a competition. You really get to know your borders and beyond. Me lleva a participar en un concurso así, buscar la excelencia, buscar crecer, no solo a nivel personal, sino del equipo que me rodea, y vivir una experiencia única juntos. Si tuviera que valorar a él aisladamente, evidentemente le daría grandes posibilidades. Técnicamente muy dotado y además tiene mucha sensibilidad. Si se va es para ir con todo y optar a todo o nada. Para ir a medio gas no vamos, i si vamos, vamos con todo. I ara volia acabar agraint a tothom qui ha format part de tot això. Però sobretot avui que estem aquí i aprofitant el moment abans d'anar a París, vull agrair a tots i cada un dels riuprimerencs, els amics i la família que m'esteu donant ànims en aquest moment de tanta pressió per mi. Una simple frase d'ànims, de som-hi, de mai por, o simplement la pregunta de com porta la preparació. És una dosi increïble d'energia, per seguir amb ganes i intentar que tot surti bé, per tots. Els pares, papa, mama, gràcies per ser-hi sempre, per ensenyar-me els valors que m'heu ensenyat des del minut 1 i a lluitar per les coses que vols. Pol, Núria, Imma, gràcies per la constància que heu tingut per entendre'm i deixar-me l'espai que he necessitat. Gràcies a tothom qui s'ha sumat, però sobretot m'agradaria avui agrair a dos riuprimerencs. A tu, Maria Aguilar. M'has ajudat molt durant aquest any tan intens a tenir la constància que fa falta perquè l'any que ve surti el meu primer llibre. I a la persona que sense ell no seria aquí dalt parlant. Ni estaria passant tot el que està passant a la meva vida. La persona que ho ha fet tot possible. Amb la persona que sense dir res ens entenem a la perfecció. La persona que sap què vull i jo sé el que vol. I sense que li agradi aquest moment, perquè la discreció és el seu punt fort, vull dir-ho alt i clar. Gràcies per ser-hi. Gràcies per confiar en mi. Gràcies per donar-me l'oportunitat de créixer molt, però sobretot de créixer junts. Seguirem amunt, molt amunt, i ens anem a menjar el món, junts. Gràcies per tot i per tant, Lico. Mai podré tornar tot el que estàs fent per mi.
I ara sí, anirem per acabar. I segurament no és de la manera que tots voldríem, perquè avui, aquí dalt, sento que no hauria de ser-hi jo. Aquí dalt hi hauria d'haver-hi la persona que ha estat sempre al pal de paller de l'esforç, de la constància, el sacrifici, l'actitud, l'unió a la família i qui ens ha demostrat que mai pot haver-hi un no, ni per resposta, ni per fer res, ni per ajudar cap altra persona. Iaia, aquest pregó és tot teu i m'encantaria que fossis avui aquí. En honor a la teva incansable actitud de fer créixer i mantenir una família tan i tan gran, tan i tan bonica, però sobretot tan lluitadora, de transmetre a tots i cada un dels teus fills, nets i besnets els teus valors i que sempre, sempre, sempre et tinguem com a referent per com eres, però sobretot per com ets. Perquè tots tenim molt clar que un trosset petit de la barreta del Pujol sempre el portarem dins i mai ens deixarà caminar sols. I ara sí, em prenc la llibertat d'explicar un petit aprenentatge d'aquest any, de l'últim any, que ha estat molt intens, i és que a vegades, si mirem a l'horitzó, hi veiem coses que ens agradarien, coses difícils, coses segurament impossibles, coses que passen a ser somnis. Però el que he après és que els somnis no es compleixen. Els somnis es lluiten, els somnis es busquen, els somnis és llevar-se d'hora, els somnis és plorar molt i plorar molt sol. Els somnis és no veure la família ni veure els amics. Els somnis és constància, els somnis és actitud, els somnis és molta vitalitat. I només així aquests somnis a vegades s'aconsegueixen fer realitat. Però el millor dels somnis és compartir-los. I avui estar aquí dalt i compartir el meu gran somni m'ha fet molt feliç. Ens veiem a París, família. Molta força, molta actitud. Visca els pobles, visca Riu Primer, visca Catalunya, visca les festes populars i molt bona festa major. Jo ja ho he dit, el llistó estava molt alt, però el nano l'ha abordat, i el va parir, ja està. Molt bé, Lluc. A veure si és veritat que avui aquesta nit també tots els riuprimerencs i les riuprimerenques tenim somnis d'aquests que tens tu i a veure si podem fer alguna cosa que estigui una mica bé. No ho sé, no m'enrotllo massa més perquè suposo que hi ha ganes de festa. El que sí que haig de fer és presentar-vos l'actuació que hi haurà a continuació. Com que és la festa major més catalana, doncs no hi podia faltar la dansa més vella de les danses que es fan i es desfan, la sardana. Tenim la colla Mirant al Cel, que aquest any celebra el 75è aniversari de la seva fundació i és l'única colla que ha ballat ininterrompudament, pandèmia inclosa, des que va ser creada. Faran una exhibició d'una sardana de lluïment a la Frugell i Tamariu del mestre Conrad Saló. Seguidament es ballaran de punts lliures la sardana Badalona 2007 del mestre Marc Timón. Primer lluïment, perdó. I per acabar, una petita sorpresa que ja us la trobareu. Per tant, us deixo amb la cultura popular, us deixo amb una tradició catalana i anem a començar aquest segon cap de setmana de Festa Major. Visca la Festa Major, visca Santa Eulàlia de Riuprimer i visca Catalunya Lliure!